Benvingudes a aquesta setena ja edició del Vermut Poètic, que acull un any més la Biblioteca Pública de Tarragona. Gràcies per la vostra assistència. Aquest Vermut Poètic, com ja sabeu, que arribem a la setena edició, l'organitzen conjuntament la Biblioteca Pública de Tarragona, el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, el Centre de Normalització Lingüística de Tarragona, el Consell Comarcal del Tarragonès, l'Escola Oficial d'Idiomes de Tarragona i Òmnium Cultural Tarragonès. Per què fem aquest Vermut Poètic? Doncs ja ho sabeu, no? Perquè avui, 21 de març, és el Dia Mundial de la Poesia. Així ho va declarar ja fa 20 anys la UNESCO i des de fa concretament 11 anys la Institució de les Lletres Catalanes, juntament amb la Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO, organitza per tot el territori de parla catalana doncs, actes similars a aquest. No? És a dir, el que es fa és encarregar cada any una poesia a un poeta o una poeta en llengua catalana i es tradueix a 20 llengües diferents. Enguany, la poeta escollida ha estat Rosa Fabregat, i la seva poesia es titula així, precisament Poesia, música de l'ànima teixida en paraules. La Rosa Fabregat va néixer l'any 1933 a Cervera, però està molt vinculada a Llorenç del Penedès. Concretament, crec que va ser ahir al Diari de Tarragona, hi havia un article molt interessant de la Roser Guasch que parlava bastament de la Rosa Fabregat i la seva vinculació amb el Baix Penedès, en aquest cas. Ella és escriptora i doctora en farmàcia. El conjunt de la seva producció literària engloba 8 novel·les i 20 llibres de poesia. L'any 2017 va rebre la Creu de Sant Jordi i alguns dels seus poemes han estat traduïts a llengües com l'alemany, el castellà, el rus o l'anglès. Bé, enguany, com és habitual, els col·laboradors i els lectors i les lectores d'aquest Vermut Poètic són pràcticament els mateixos pel que fa a les entitats, però també a les persones dels últims 6 anys, no? De les últimes 6 edicions del Vermut Poètic. Ara no els diré perquè a mesura que vagin sortint doncs ja esmentarem els noms d'aquestes entitats. No? Però enguany sí que hem de exposar la presència de l'associació Down Tarragona, que fins ara ens havia acompanyat sempre en aquest Vermut Poètic, perquè avui també s'escau el Dia Mundial de la Síndrome de Down. I malauradament per nosaltres, enguany no han pogut venir perquè tenien altres compromisos i per tant no... Bé, s'excusen públicament i lògicament l'any que ve doncs, els tornarem a convidar. Aprofito, abans de començar pròpiament el Vermut Poètic, per dir-vos, per recordar-vos, que la biblioteca ha editat sengles quadernets, un amb una selecció poètica dels autors del Camp de Tarragona, que em sembla que després també aquí hi haurà una petita mostra, i després un altre fullet amb la informació dels festivals de poesia del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre d'aquest any 2019. D'acord? Llavors els podeu agafar aquí fora. Bé, doncs ara, sí, sense més preàmbul i apuntant una última cosa, ja donarem pas al Vermut pròpiament. La traducció a les 20 llengües, que és una cosa que es fa, com us he dit, des de fa uns anys, impulsada per la Institució de les Lletres Catalanes, té sentit perquè la UNESCO va destacar el Dia Mundial de la Poesia com, a part d'una festa de la paraula i de la poesia, també una oportunitat per totes les llengües, especialment les minoritzades i minoritàries, per expressar-se a través del llenguatge poètic. Per tant, us convido que gaudiu d'aquest recital poètic i també de la música, perquè precisament tenim amb nosaltres avui el Guillem Vallvé, que és músic i col·laborador de l'Orquestra Camerata 21 i a més és professor de música aquí a l'Escola Municipal, no?, de Tarragona. Per tant, Guillem, quan vulguis, pots començar el Vermut Poètic amb la teva música. Moltes gràcies. Thank you.
Gràcies, Guillem. Bé, comencem amb el primer bloc de lectors i lectores. Concretament demano que, si us plau, vingueu a l'escenari a la Genoveva Saragossa, la Victòria Torres, no sé si ha arribat, la Carolina Broc i la Wei Huang. I també a les professores i alumnes de l'Escola Oficial d'Idiomes, si us plau, veniu. Sí, mira, poseu-vos aquí, si us plau. Sí, perfecte. Jo us aniré cridant. Bé, la Genoveva Saragossa, que és voluntària del programa del Voluntariat per la Llengua del Consorci per la Normalització Lingüística, llegirà en català el poema original de la Rosa Fabregat. A continuació, la Carolina Broc, que és alumna del Centre de Normalització, el llegirà en polonès, i la Wei Huang en mandarí. I estava previst també la lectura en castellà per part de l'alumna Victòria Torres, però em sembla que no ha arribat. Bueno, per part de l'Escola Oficial d'Idiomes llegiran les professores Maria Lluïsa Duat en alemany, Yolanda Scott en anglès, Jennifer Esteban en francès, Joana Hernández en àrab i Oxana Miguel en rus, i les alumnes Vania Castro da Silva en portuguès i Joana Saba en romanès. Bé, en tot cas, enguany, potser per agilitzar una mica la mecànica del vermut, us demano que ja vosaltres directament, jo us crido i vosaltres dieu en la llengua en la qual llegiu, no? I així jo crec que serà més dinàmic. D'acord? Doncs, Genoveva, quan vulguis. Música de l'ànima teixida en paraules. Espurna de vida, llum del coneixement que s'expandeix dòcil per tots els confins. Música immortal que camina i vola per la nostra terra i per tots els cels. La canten els trànsfugues, els empresonats, i tots els migrants que no tenen sostre la piulen plorant. Llàgrimes que cauen tant endins del cor que commouen l'ànima dels àngels de Rilke clos en la natura, la fan trontollar. Música que atura aquell caminant en veure la cigonya i el seu vol resant sense cap frontera que li barri el pas puntejar lleugera sobre la teulada que li fa de niu. I ell no pot volar. Poesia, música de l'ànima teixida en paraules. Rosa Fabregat. Sí,
Perdoneu, sisplau, us demanem, sisplau, que tingueu els mòbils en silenci. Gràcies. Bé, ara la Carolina. Hola, bon dia, i un polonès. Poesia. Музика души на основі суфткана. Іскірка живота і святло познання. Co szczerzy się korolnie po wszystkie zakątki. Muzyka, co kroczy i płynie na wieki. Przez ziemię naszą i wskroś siedmiu niebios. Brzmi w ustach wygnańców i więźniów sumienia, a dachu nad głową łaknący tułacze. Wśród szlochów ją nucą. Łzy ciekną gorące, w dno serca padają, aż rozkliwią duszę. Aniołów wielkiego zaklętą w przyrodzie. Do cna ją poruszą. Muzyka, co sprawia, że zostanie wędrowiec na widok bociana, koszących przelotów bez zaporów, nie granic. Gdy rytm wystukuje leciutko na dachu, przy gnieździe uwitym. Bo sam przecież zbić się w przestworza nie umie. To właśnie poezja. Muzyka duszy na osnowie tuf tkana. Rosa Fabregat. Gràcies. Ara és el torn de la Wei Huang, quan vulguis.诗歌用语言编织的灵魂的乐音，它是生命的火花，智慧的光芒，温柔的绵延向四方。它是不朽的音乐，行走在我们的大地，翱翔于每一片苍穹。流亡者歌唱它，囚犯和所有没有屋檐庇护的游民渴望它，他们流下的眼泪发自内心，甚至感动了天使的灵魂。这些里尔克的天使困囿于自然的囚笼，却因这热泪而颤抖。音乐让那路人驻足，他看见鹳鸟掠过水面，没有任何一条界限阻拦他的路途，轻啄着被他当作巢窝的屋檐，而他却不能飞翔。诗歌用语言编织的灵魂的乐音，译者严雅培。Molt bé. Bé, moltes gràcies a les lectores del Centre de Normalització Lingüística de Tarragona. Ara passem a les lectores, veieu que tots són dones, de l'Escola Oficial d'Idiomes. Comença la Maria Lluïsa Duat. Poesie, Musik der Seele, aus Worten gewogen. Funke des Lebens, Licht der Erkenntnis, das sich geschmeidig ausbreitet über alle Grenzen. Unsterbliche Musik, die schreitet und schwebt über unsere Erde und über alle Himmel. Es singen sie die Deserteure, die Gefangenen und alle Flüchtlinge, die kein Dach haben, wimmern sie weinend. Tränen, die so tief ins Herz singen, dass sie die Seele der Engel von Rilke rühren. Gefangen in der Natur, sie bringen sie ins Wanken, Musik, die jenen Wanderer zum Innenhalten bringen, der den Storch beobachtet in seinem tiefen Flug, ohne jede Grenze, die sich ihm in den Weg stellte, wie er leichtfüßig auf dem Ziegeldach landet, das ihm als Nest dient, und er selbst kann nicht fliegen, Poesie, Musik der Seele, aus Worten gewogen. Bé, moltes gràcies, Lluïsa. Com heu pogut comprovar, era en alemany. Bé, a continuació, la Jennifer Esteban, professora de francès, quan vulguis. Poésie, musique de l'âme, tissée de paroles, flamèche de vie, lumière de la connaissance, qui se propage fluide aux quatre coins. Musique perpétuelle qui chemine, qui vole sur notre terre et par tous les ciels. Les transfuges la chantent et les prisonniers, et tous les migrants qui n'ont plus d'abri. Ils la piaulent en pleurant.
des larmes qui s'écoulent si profondes dans le cœur qu'elles en émeuvent l'âme des anges de Rilke, closes dans la nature. Elles la font chavirer, musique qui retient ce marcheur quand il voit la cigogne en vol rasant, sans poste frontalier pour lui barrer le pas, pointée toute légère à la cime du toit qui lui sert de nid, lui qui ne peut voler. Poésie, musique de l'âme, tissée de paroles. Rosa Fabregat. Moltes gràcies. Ara és el torn de la Joana. Joana Hernández, professora d'àrab. Ashir, música roh, mansuja bil kelimat. Sharadat hayat, nur ma'arifa, yatawazza'u tawa'iyya fi kull al-ittijahat. موسيقى خالدة تذهب وتعود في أرضنا وفي كل السماوات يغنيها الهاربون المسجونون وكل المهاجرين الذين لا سقف لهم يغردونها باكين دموع تتساقط في أعماق القلب بحيث تحرك روح ملائكة شاعر ريلكي في أعماق طبيعة يجلعونها تتمايل موسيقى توقف ذلك السائر إن رؤية طائر اللقلق المنخفض بلا أي حدود بلا أي حدود تمنعه من المرور يمشي على رؤوس سبيعه فوق السطح الذي يتخذ منه عشا وهو لا يستطيع طيران شعر موسيقى الروح Mansuja bil kelimat. Rosa Fabregat. Molt bé. Moltes gràcies. Sí. He vist la complicitat de dues noies que llegien en veu baixa amb tu el poema. Bé, ara és el torn de l'alumna Vania Castro da Silva, que llegirà el poema en portuguès. Fagulha de vida, luz do conhecimento, que se expande, dócil além dos confins. Música imortal que caminha e voa pela nossa terra e todos os céus. Canta nos trânsfugas, os aprisionados, e qualquer migrante que não tenha casa, tira na chorar. Lágrimas que caem tão profundamente no coração que comove a alma dos anjos do rio que, na natureza encerrada, fazem-no tremer. Música que detém aquele caminhante ao ver a cegonha e seu voo rasante, sem qualquer fronteira que seja um obstáculo, leve dedilhar sobre o telhado onde se aninha. E ele não pode voar. Poesia, música da alma tecida com palavras. Gracias. Ara és el torn de l'Oxana Miguel, que llegeix en rus. Поэзия. Искра жизни. Свет познания, что покойно разливается по всем пределам. Музыка бессмертная шагает и летит по земле, по всем небесным сферам. Беженец ее поет и заключенный, и мигрант, оставшийся без крова, плачет и поет. Слезы столь глубоко в сердце проникают, что колеблют душу в природе сокрытую ангелов Рильке. Душа содрогается. Ту же музыку слышит и путник. Остановился, завидев аиста низкий вольный полет. Аист, не зная преграды, стал уже точкой на крыше, где свито гнездо. Путнику не взлететь. Поэзия. Музыка души, сотканная из слов. Роза Фабригат. Bé, ara la Joana Sabba, sí. És alumna de l'Escola Oficial d'Idiomes i llegirà el poema en romanès. Poesia, música sufletului, țesută din cuvinte. Scânteie de viață, lumina cunoașterei ce se întinde blândă în cele patru zări. Muzică nemuritoare ce pășește și zboară la noi pe pământ și în ceruri. O cântă transfugii, încărcerații și toți migranții, fără de adăpost, un gână plângând.
cad lacrimi adânc în inimă și muzica sufletului îngerilor lui Rilke, închisă natură. Îl fac să se clătine, muzica oprind în drum călătorul când vede barza și zborul râzând, fără graniță să-i stea în cale, săltând ușoară pe acoperișul ce-i slujește drept cuib și el să zboare nu poate. Poezia, muzica sufletului, țesută din cuvinte, Rosa Fabregat. Moltes gràcies. I per acabar aquest primer bloc, ara llegirà la Yolanda Scott, professora d'anglès i directora, no?, de l'escola. Molt bé. Poetry, music of the soul, woven with words. Life spark, light of understanding, that gently spreads through all that would confine it. Immortal music that strides and flies across our land, across all skies. Those who are fleeing sing it, as do the imprisoned, and all migrants who have no roof cheep it while weeping. Tears that fall so deep inside the heart, they stir the soul of Rilke's angels. That is locked in nature. They make it stagger, music that halts the traveler in his tracks to see the stork on its low flight with no frontier to bar its way. Alight and come to rest upon the tiled roof that is its nest. While he cannot fly. Poetry, music of the soul, woven with words. Rosa Fabregat. Bé, doncs, moltes gràcies a totes les lectores. I després d'aquest festival multilingüe de poesia, doncs passarem al segon bloc. Moltes gràcies, un aplaudiment. Bé, ara, a continuació, ve la lectura de poesies per part de membres de l'ONCE de Tarragona. La veu escrita. Passen les hores, els dies, les setmanes. El mes passat és molt de temps. El rellotge toca contínuament l'hora. El sol de març tot ho adoba. No estem amb els ocells que trepitgen, amb els lleons que trepitgen els ocells. I té un lloro a l'orella. Ara m'arrepenjo en una paret. He fet servir d'escombra aquests poemes per netejar racons del pensament. Alguna vegada m'he pintat de negre, però les frases han sortit directes i s'han convertit en una eina. De la tenacitat contra la pega. A partir d'un cert grau de poder, el judici moral ja no és possible. Els interessos de les nacions veiem que pugen sobre els drets humans. Venen com fan les coses i no les coses que fan. La millor sort dels daus és no jugar-hi. Muntanya avall, tothom entra a la dansa. No hi ha ningú que traci una muralla. Els catalans preguntem i els forasters no contesten. Per això sóc dels que creuen que l'aigua és trista. Veig en els sorolls la prolongació de les paraules. Encara som lluny d'un cel sense núvols i a la terra els déus estan en males mans. La santa obediència al servei de qui no és sant poc sembla una virtut.
als llibres sagrats i surten cucs que s'alimenten de lletra morta. Quan estic pensatiu, m'agrada tenir obert. No puc afegir res més a la veritat que porto dintre. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Sí, ha de llegir també la Raquel Saavedra. Ai, perdó, perdó. Doncs, perdoneu, l'Elisabet Flores. Molt bé. Des d'aquí? Sí. Sí, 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 cap problema. La gerra, baixant, fer-te baixar suau cap a la rima, condimentar-te amb herbes de la terra, desfer-te la cotilla que t'arrima. Arraconar forats cap a l'esquerra, marcant penjades la teva tarima. De fer del pas dels desastres que soterra el pa dels morts, però trobo una llima. No et vull cuiner, sonet, antiga copa de rimes. Jo que escric la fruita amb la vida. No vull prendre la mida a l'altra lluna, ni enterrar l'ombra sota els rocs. Ser una saliva sense nusos, descosida del teu estoig de roba, em ve a la boca. Bé, doncs moltes gràcies a les lectores de l'ONCE de Tarragona. Ara, a continuació, tindrem una segona actuació musical del Guillem. Moltes gràcies, Guillem Vallvé. Bé, ara comencem el bloc dedicat a la lectura d'obra de poetes del Camp de Tarragona. En aquest bloc hi participaran aquestes entitats. En primer lloc, els clubs de lectura de la biblioteca, l'Escola de Lletres, l'Associació de Professionals i Estudiosos en Llengua i Literatura Catalanes, APELC, i el Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili.
També, per agilitzar la mecànica del vermut, us demanaria a cada lector, a cada lectora, que vosaltres mateixos diguéssiu el títol de la poesia i, si és el cas, també l'autor. Bé, començaran l'Esteve Masalles i el Josep Maria Gomis, si voleu pujar, sisplau, dels clubs de lectura d'aquí de la biblioteca, llegiran poemes de Josep Maria Arnabat i Gabriel Guasch. Per cert, aquest matí llegia un tuit de l'Òscar Palazón, que també és un escriptor i poeta d'aquí del Camp de Tarragona, que cridava l'atenció sobre el fet que hi ha uns quants poetes d'aquí nostres que tenen algun nom Guasch. Gabriel Guasch, Pol Guasch, em sembla que després llegireu poemes els de la pell, la mateixa Roser Guasch, en fi, una curiositat. Quan vulguis, Esteve. Perdó. L'home està sol entre l'eixam de tècnics. Estic desarmat. M'adono que no sé res de res. Tanta ciència, poble, submisèria, economia, productivitat, rendiment, teories. L'home màquina. I l'home home, em perdo. Estic desarmat. En el fons del fons hi ha una tremolor estranya que no sé què diu i, malgrat tot, entenc una mica, de la mateixa manera que entenc la meva sang, que tampoc no parla clar. Però endevino que diu, no estic conforme. Desarmat del tot, no em sento sol. Josep Maria Gomis. El teu mirall em voldria mirar. El meu em diu que sí a totes les respostes. Coneix massa del fons que oculta el cos, les meves preferències, les paraules que vull, la mirada que em plau i el silenci que guardo. I en el repòs, l'avidesa d'omplir-me. Ha basat el meu viure, paral·lel al meu fer, tant que em dobla l'imatge. Potser el teu trobaria part de la veritat. Gabriel Guasch. Molt bé. Moltes gràcies a l'Esteve Masalles i al Josep Maria Gomis dels clubs de lectura de la biblioteca. Ara, sisplau, demanaria a les lectores de l'Escola de Lletres que vinguessin aquí a l'escenari. La Yolanda Gil, la Maria Dolors Torrents i la Maria Roig. Sí. Si em voleu posar aquí, sisplau. Sí, totes tres llegiran poemes dels següents autors: Adrià Targa, Gonzalo Hermo i Glòria Coll. També us demano, sisplau, que digueu, si teniu aquestes dades, el títol del poema i l'autor. Gràcies. Endavant. El poema és d'Adrià Targa, és un poema inèdit que es diu Porto Alegre. Maig i setembre, el fred és poderós, el maig. Comencen a caure les fulles. Els homes moren més. Les dones cauen amb ells per anys a la vora del foc. I el cel es torna rúfol. Ja s'acosta el més terrible de l'agost, on tot serà su mort. Recorda per nosaltres, maig és setembre. El món no té sentit. Les platges són darrere de les ones. Es callen els efectes. Però sempre torna el setembre càlid, la promesa. Molt bé. Gràcies. Ara la Maria Dolors Torrents. Jo llegiré un poema de Gonzalo Hermo. Es diu Soc aquí, davant es troba la resta del món. Soc aquí, davant es troba la resta del món. El vent del nord cus el teu verb a aquesta casa. Instal·la la nostra por dintre l'arrel. Li posa nom a allò que hem cregut estimar durant molt temps. Pensa en l'instant que vam saber que aquest mur caurà, que la porta deixa passar els gossos que mengin a taula, perquè la terra faci olor de festa o barricada, finalment, perquè faci olor d'alguna cosa que es fa i es desfà i es recompon sense aturar-se. No detinguis la mirada en la bellesa de l'incendi. Obre una esquerda. Trenca el cercle. Escapa.
I ara llegirà la Yolanda Gil. Escindida de Gloria Col Domingo. Escindida entre so i silenci, entre son i vetlla, entre el jo que somnia i el jo somniat, entre ser música i cantar. Visc, em visc, les aus migratòries em travessen, l'hivern, un cel opac, em sosté en peu, no pels peus, per la ment, encamina el cos, l'espai entre esferes, instal·lar-m'hi, en els sentits, comprendre, en la ment, viure, no renunciar-hi, gota a gota, fer forat. Molt bé, doncs moltes gràcies a les lectores de l'Escola de Lletres. Ara demano, sisplau, que vinguin a l'escenari els lectors, el lector i les lectores de la Pell, sisplau, que són concretament el Jesús Figueres, la Maria Remei Barberà i l'Anna, no? Ah, d'acord, d'acord, molt bé. Ens llegireu poesies del Pol Guasch, d'acord, quan vulgueu. Bé, tots els poemes que llegirem, com ha dit el Xavier, són del jove poeta Pol Guasch, del llibre Tanta gana, que va guanyar el tercer premi Francesc Garriga. El primer poema s'anomena Res en mon vers no pot fallir, i és una mena de diàleg. Jo tinc... El què? La fam. El què? El mot silent bramant. Per què? Temor tan forta és llamp. Què en treus? No ho sé. Jo et dic, l'amor és runa, un riu fulgent endins la carn. Fa mal? Alimenta la fúria dels cavalls, un brou lent, amant. L'últim estrat? L'últim de tants, és cert. I què en queda al final? La por sinistra que et tenalla, bufó d'estómac, animal. Vam posar el micro al mig, no? Sí. Millor. Estem guanyant. Fem això. Ui, perdó, perdó. Perdo els papers. Perdem els papers. Gràcies. No, jo. El següent poema es diu La constatació. Fa temps que reculls tots els pecats en un cest de vímet que et forada i s'escola l'aigua cap als peus i els rega amb, com el cor esbatanat i vols fer dels teus mots un grumoll primigeni que ho permeti explicar tot. El tercer poema es diu... El tercer poema es diu Cinètica 1. Vull ser l'impacte solidíssim de la col·lisió, l'asfalt cremant, l'abisme en una ratlla, una flor que no es penseix perquè és de plàstic, la corda amb què va penjar-se el meu. Vull ser el mur en què rebenten els ocells quan ja són vells, el pulmó calcinat o bé l'olor de la lascívia en un prostíbul dels afores. Vull ser l'experiment que tortura tantes rates, el parquet d'una borsa en dijous negre, el teu sexe rutilant, el confeti xafat d'una festa que no acaba, el cim del pit, el teu mugró, o bé el plor sobre tanta llet vessada. No. Continua el mateix poema. Vull ser la sang que degota si és que et talles la... Vull ser un ral·li la distància que separa els nostres membres. La cendra del meu cos si m'incineren, o bé la fam que em desperta quan és fosc de matinada. Vull ser la ràbia d'un gos de protectora,
una sala que és de cures pal·liatives. Nagasaki i tots els càncers. Barcelona i la matança. I el silenci quan acaba. El silenci quan acaba. El silenci quan acaba. El silenci quan acaba. Si és que acaba, tanta gana. Molt bé. Doncs moltes gràcies al Jesús i la Maria Remei. I ara, per tancar aquest bloc, llegiran membres del Departament de Filologia Catalana de la Rovira i Virgili, sisplau, si podeu venir, la Cristina Bartra, la Clàudia Martín i el Pere Navarro. Sí, feu-vos aquí, sisplau. Sí, que ens llegiran poesies d'Antoni Rovira i Virgili, Isabel Ortega i Olga Xirinacs. Sí, vol començar la Cristina, per exemple? Molt bé, perdoneu. El poema que us llegiré es titula Per si de cas, és d'Isabel Ortega i pertany al llibre Runa plena. Convé tenir una segona ànima, perquè no se sap mai. Una segona ànima, més informal, moblada amb senzillesa, somnis de material barat, records reciclats, virtuts difuses, retrets de plexiglàs coberts de fundes, amors de qui sap quan, potser un pèl caducats. Per comprar-ne de saldo, busca'm pels mercadillos, on em veuràs d'usades, però en molt bon estat. Ningú no t'aconsella, i hauràs de remenar. Em van dir que s'hi troba alguna ànima robada, alguna de perduda o fins i tot alguna en pena. Si em vols portar de marca, a la Soul Trade Exhibition n'hi ha d'última generació, indolores, menudetes, amb múltiples funcions i de poca durada. Els venedors consultants podran assessorar-te. Té un disseny exquisit, l'ànima de la moda, però el preu que s'hi paga és desproporcionat. Si algú et regala una ànima, accepta-la de grat. Potser la desaràs al racó del calaix on guardes les espelmes, les piles i les bosses, però en cas d'emergència sempre hi podràs recórrer. Perquè convé tenir una ànima de recanvi, per si s'acaba, l'ànima, per si et cau als peus, l'ànima, per si hi ha crisi d'ànimes, per si al món no t'hi cap a l'ànima. I si no pots amb l'ànima, ven-la al millor... I si no pots amb l'ànima, ven-la al millor impostor, que d'aquests mai no em falten. I no et sentis estranya, que el món n'és ple de gent desanimada. Molt bé, moltes gràcies. Ara, sisplau, la Clàudia. Sí, Clàudia Martín. El poema que us llegiré es titula Preneu les roses i és d'Olga Xirinacs. Mireu, és tan sols un moment. Contempleu com entra la primavera de sang verda. Preparo el meu quadern per escriure una estona sobre aquest fenomen que arriba en silenci. Potser un vent lleu, potser un mestral mourà les fulles de les mèlies, de les moreres i dels avellaners. Portarà el perfum dels jacints a les places, sobre les tombes recents, sobre les oblidades. I recordarà vius i morts que en aquest mes de març hi ha un dia que en diuen dels poetes, de la poesia. Tolstoi va escriure Resurrecció, la contundent entrada a la força del viure i a l'ambició dels homes. Tot en una sola pàgina, la primera. Oh sí, llegiu-la, perquè si alguna cosa cal que digui el poeta és que la vida torna i es fa lloc i que els homes lluiten contra tota natura. Contempleu, també, la primavera d'Odilon Redon al Museu Puigkin, la dona rosa i nua sota l'arbre immens, i no cal dir res més en aquest dia 21 de març. L'he escrit ja fa molts anys, aquesta primavera, mentre els llorers creixien i oferien corones victorioses. Preneu les roses abans no s'esfullin. Fulles i fulls de llibre s'abandonen a la fràgil esperança del poeta. Moltes gràcies. I tancarà la participació del Departament de Filologia Catalana el professor Pere Navarro. Quan vulguis. Jo llegiré un poema de l'Antoni Rovira i Virgili, Paisatge de Tarragona, dins del llibre de les imatges, escrit els primers dies del mes de desembre de l'any 1945 en el seu exili a París. Altura vora del mar, mig nua i assolellada, pels graons dels teus vessants, els bocins d'hort i la casa. Et tanquen els marges vells, et guarden les atzavares, com espases de guerrers, girades de punta en l'aire. Temps d'ocer de blau marí, el blau cel et fa de volta, les mates de romaní blavegen entre les roques. Floreix el farigolar amb menudes flors rosades, la garriga els dies clars
és tèbia i perfumada. Entre els garrofers i els pins s'alcen amples les figueres, els olivers d'argent viu prop del vinyar s'arrengleren. Un llangardaix virulat sota els esbarzers s'escorre, una puputa ha passat, ara passa un vol d'aloses. De la platja ve l'olor, penetrant d'algues marines, l'aire té la celebró que del mar porta la brisa. Corren trens pel terraplè, cotxes per la carretera, al fons, per taló blavenc, les muntanyes amb pedreres. La ciutat dalt del turó senyoreja la contrada, miralleix en uns balcons en el llenç de la muralla. El millor temps ha arribat, dolç matí de primavera, per damunt dels camps llaurats ja dansen les oranetes. Veles blanques, arbres verds, terra eixuta, pedres i ones, la gran claror transparent, paisatge de Tarragona. Garriga dels meus sojorns, casa que ets una miranda, no sentiu ja la remor de la gent que ve de França? Aviveu tots els colors, concentreu totes les flaires, vestiu-vos de sol i amor el dia de la tornada. Tornaré pel camí antic, arran de la costa esquerpa. Retrobaré els vells amics que fa molts anys que no em veuen. Obriré de bat a bat els finestrals de la casa perquè hi entri l'ideal com hi entra la marinada. Un dolor dominaré, dolor de la meva vida. Ja no hi haurà la muller que m'hi feia companyia. I si trobo encara el pal que aguantava la bandera, arboraré els quatre flams, que serà dia de festa. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ara demano, sisplau, a la senyora Neus Esmel que pugi aquí a l'escenari, que un any més la senyora... Sí, em podeu ajudar? Sí. Necessitarà això? No. Poesia pròpia, que en aquest cas es titula El riu Gaià, i ara ella mateixa... Bueno, bon dia a tots. Jo ara, mira, aquesta poesia la vaig escriure ja fa 3 o 4 anys, El riu Gaià, i l'any passat, lluitant molt els que defensaven el riu perquè tornés a baixar aigua, l'any passat van deixar baixar aigua, però quan ho vaig escriure estava sec, sequíssim. Bueno, doncs per tots vostès el riu Gaià. Jo dic, a prop de Santa Coloma neix el nostre riu Gaià, de les entranyes profundes que la terra fa brollar. Era el seu recorregut, molt tranquil i assossegat, tota la llera del riu, de la Brufaganya al mar, amb la calor de l'estiu, aquell aire era sagrada per poder apagar la set, era de tots respectada. Ell baixava dolçilment amb una aigua neta i pura com un mirall transparent donant vida a la natura. Quin goig feia contemplar els tamarius i baladres amb el contrast d'altres arbres i el verd fosc del canyà, amb ocells voletejant primavera vora el riu, recollint tiges de palla per poder-hi fer-se el niu. Hi havia peixos i anguiles, els seus gorgs i riu avall. L'aigua on era planera talment semblava un mirall. A l'hivern s'arrasseraven entremig del canyissar algunes aus que migraven per poder-s'hi resguardar. Entre Ardenya i Altafulla era zona de repòs de la llarga travessia després de fer un gran esforç. El riu de tota la vida, ara està empresonat. Van posar-li una barrera per no deixar-lo passar. Ara l'aigua està enxubada, presonera del pantà. A l'estiu baixa pudenta quan en deixen per regar. I a poc la natura, per no saber-la estimar, l'aire i l'aigua contaminen i tots ho pagarem car.
rossinyols i caderneres. Pocs en sentirem cantar, molts moren emmetzinats quan van a cercar menjar. I l'aigua tan estimada ara no deixen passar ni per Ardenya i la Riera de la presa del Catllà. Dòcilment ell recorria el nostre riu enyorat, saltironant per les pedres de la Brufaganya al mar. Ja està. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a la senyora Neus Esmel. I a continuació gaudirem d'una altra actuació musical del Guillem Ballbé. Espera, és que em comenten que, i tant, que i tant. Presenti una miqueta les peces. Molt bé. Bueno, la primera intervenció, més que res estic tocant la primera suite de Bach avui. La primera intervenció ha sigut el preludi, la segona ha sigut la sarabanda. I ara tocaré els minuets. Bueno, són dues danses relativament curtetes, que bueno, espero que us agradin. Molt bé. Gràcies, Guillem. Bé, i ara ja enfilem la recta final del vermut amb el bloc dels representants institucionals. Demano, sisplau, als regidors i regidores de l'Ajuntament de Tarragona que pugin aquí a l'escenari. Sí. El senyor Didac Nadal, sisplau. Sí, si necessiteu. Faristol. Molt bé. Bon dia a tothom. És una poesia del llibre Terra Fonda de Lourdes Malgrat, diu així. Creixes en mi amb arrels d'aigua i de terra i els ulls s'obren com una melodia que traspua la remor inèdita del mar.
La tendresa s'enfila, enyorívola, com l'heura, pel tors de la meva carn. Ets una dolçor de regalèssia llunyana, de tardes de sol, prats verds i fonts boscanes, de globs de mel freda trencant l'estiu daurat, de quan el món era un tot net i pulcre, de la llet i del pa i de les mans que estimaven senzilles sense l'ombra de l'engany, acuitant des de l'obaga secreta dels camins profunds de les arestes de la nit. Ets la llum suau que cau de la clariana dels núvols i s'estén en silenci, a poc, sobre la terra que batega a redós de la història que conté. Creixes amb mi amb ponts de paraules obertes, rialles antigues, records purs de dies feliços, i el subsol floreix amb la primera aurora, tintant de colors el paisatge abans deshidratat i nu. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Josep Maria Prats, sisplau. Sí. Que Déu vos guard. El llibre, la poesia que us llegiré jo és de l'exili de Constança de Riatarga. És un poema que es diu Propera ciutat. La propera ciutat has dit i tornes a dibuixar un somriure fi, esperant que serà veritat, que la propera hi trobaràs per fi allò que cercaves. Però anaves errat i el teu somriure es liquarà i et deixarà banyat de la mateixa ràbia pelagosa. Torçaràs impotents els hams de plata, negrosa dels canals, i toparàs amb ponts i murs i amb places relliscoses, desitjaràs ser un toll i que les passes de nois enmascarats amb robes cares es dispersin per tot. La flama porpra dels fanals de Venècia t'encendrà un sospir a la cara. La ciutat s'haurà enfonsat amb l'aigua amb tu al de dins. Gràcies. És el torn del senyor Jordi Fortuny, sisplau. Sí. Si podeu modular vosaltres mateixos. Molt bé. 1. Del llibre L'error bellici, 1993, de Magí Sunyer. No sabíem què fer d'aquell amor. El rebíem al pit i ens relliscava amb l'alegria fresca d'una anguila. Li buscàvem el cos i qui sap què. No sabíem quins versos oferir, si, en comptes d'aquells versos que intentàvem, deixar-nos sense mètrica ni rima, llançar-nos junts al mar, nedar de plaer. No sabíem que un llavi repassava la carn de la saliva fins a l'os, i l'altre llavi deia les paraules, vorejava la base d'un mugró, remuntava la cuixa sense pressa, importava només tenir-lo i prou. Gràcies. Gràcies. Ara... O la senyora Laia Estrada, com vulgueu. Laia Estrada està bé. Gràcies. Doncs jo llegiré un poema de Ramon Comas i Maduell, es titula Veuràs i està recollit al llibre Lletres de batalla. Veuràs quina sorpresa. Arribarà un moment que parlaran les pedres i els arbres sagitaris defensaran el terra d'aquesta perdurable i enterca erosió. I sense la rabassa, sense les mitgeries, farem bones collites. Perquè tots hi serem, amb els qui ara són fora, amb els qui són aquí, però sortint no poden. Amb tots els qui suporten l'amenaça d'un glavi que sotja, que malmet el tany secret, els brancs decidits a complir les sinceres promeses. El que ara ens fa culpables si parlem d'una vela de flors altrament dignes d'esguard meravellat. Què és perdre temps? Això ho admeto amb l'eximent de paraules escrites amb la pressa dels nàufrags, que tanmateix esperen, perquè un dia veuràs quina altra regirada. I creu-me, tu que saps, espero, desxifrar-me, han estat sempre fosques les millors profecies, sobretot les d'exili, però són necessàries perquè tampoc no ens venci el somni de la pedra del vegetal silenci. Gràcies. Molt bé. Doncs moltes gràcies, regidors i regidores, per la vostra participació.
I ara serà el torn del Daniel Cid, que és el president del Consell Comarcal del Tarragonès, que ens llegirà una poesia de Gabriel Ferreter. Quan vulgui. Potser està una mica baix, sí. Dintre del llibre Les dones i els dies, en Gabriel Ferreter ens ofereix un tresor en forma de petit poema que es titula que du com nom, per nom, La vida furtiva. Segurament serà com ara. Estaré despert. Aniré amunt i avall pel corredor, com un minador que surt d'un pou. Em pujarà des del silenci de tota la casa. Brusc. El ronc de l'ascensor. M'aturaré a escoltar el bufeteig de portes de metall i els passos per replà. I endevinaré l'instant que arrencarà a tremolar l'angúnia del timbre. Sabré qui són. Els obriré de seguida. Tot perdut, que entrin aquests. Aquí ho hauré de dir tot. Moltes gràcies. Bé, i ara ja anirem acabant. Demano la presència del senyor Jordi Agràs, director dels Serveis Territorials del Departament de Cultura a Tarragona, que primer, com no podia ser d'una altra manera, ens llegirà una poesia de l'Olga Xirinacs, després ens dedicarà unes paraules de cloenda i tancarem amb una última actuació musical. En tot cas, moltes gràcies a tothom i fins l'any que ve. Endavant. Molt bé, gràcies, bon dia a totes i tots. El poema és simplement, i pels que coneixeu l'Olga, suposo que us passarà el mateix que a mi, que amb els dos primers versos dius això és Mont-ral, el seu estima Mont-ral, i del Vicenç, aquí també enyorem, per tant dedicat a l'Olga i al Vicenç. Til·les i alzines, roures, oms i avets, són columnes que em guarden de l'horror del cel. Plàtans i àlbers, castanyers i pins, fatigats del seu pes, fan doblecs a l'escorça, tal com jo em plego al fet de viure. Soc l'herba que s'ageu, la canya al vent, pissarra, ignoro perquè sóc aquí escrivint com si m'hi anés la vida. Tampoc els arbres saben per què brosten, un any i un altre, fins que el llamp els vents o la terra els asseca. Ells, en la seva robustesa, em protegeixen del buit inclement on em perdria. Em fan ombra i escalf, i bon sostre, i paret si convé, i suport pels meus passos. Estimo els arbres, els escolto. Els faig carícies com el llom d'un cavall tremolós, però ells en ferm. Ulls d'arbre catedral, arrels i fruits en harmonia. Com més creixo i camino, més m'adono que no cal que interpreti el meu pas ni que en busqui les raons. Com ells, els arbres, simplement m'he trobat a la terra. Bé, bon dia, president, regidores i regidors. Benvolguts i benvolguts. Un any més ens trobem en aquest vermut poètic, en aquest Dia Mundial de la Poesia, aquí a la Biblioteca Pública que ens acull. Ho dic, que és una cosa que es fa cada any, perquè si hi ha algú de la Junta Electoral que no ens posi cap multa, ja sabeu que estem sota vigilància de tota mena i ens van dir que tant aquests actes que fem any rere any, com ja s'ha dit, com els actes de Sant Jordi, com aquests, els podem seguir celebrant, perquè si no sí que hauria estat un veritable drama tenir aquest període electoral tan llarg, en plena primavera. Un acte que no seria possible sense l'esforç de tots els organitzadors que teniu consignats aquí a la primera plana d'aquest díptic, la Biblioteca Pública de Tarragona, la Direcció General de Política Lingüística, el Centre de Normalització Lingüística de Tarragona, l'Escola Oficial d'Idiomes, el Consell Comarcal del Tarragonès i Òmnium Cultural del Tarragonès, que són qui organitzen, però que també tenen la complicitat, com ja heu vist, i com cada any, de l'ONCE, que els tenim aquí ferms amb nosaltres i sempre al peu del canó, l'Escola de Lletres, l'APELC, l'Associació de Professionals i Estudiosos en Llengua i Literatura Catalanes, la Universitat Rovira i Virgili, a través del seu Departament de Filologia Catalana, i
aquest any lamentem de no haver tingut amb nosaltres els amics de Down Tarragona, però en tot cas els desitgem que celebrin el seu dia i confiem que l'any que ve puguem ajustar horaris per també compartir amb ells aquest acte. Un acte que, doncs, ja sabeu, des de que es va declarar per part de l'UNESCO el dia 21 de març, Dia Mundial de la Poesia, dediquem a aquest gènere, però amb la voluntat que no tan sols llegim poesia avui, escoltem poesia avui, sinó que sigui l'esquer perquè omplim la nostra vida de poesia. Hi ha molts moments, especialment en aquesta època que ens toca viure, que hi ha moments complicats, durs, tristos, aquells moments que sents un buit, pensant amb la gent que no són on haurien de ser, amb la gent que són a la presó, amb la gent que són a l'exili, amb la gent que voldria ser amb les seves famílies i que no hi poden ser, que la poesia realment ens pot ajudar. Per tant, us encoratjo doncs, no tan sols quedar-nos avui amb aquest magnífic poema de la Rosa Faragat, també hem recordat el que va escriure l'Olga Xirinacs quan, de fet, dos o tres anys, o un parell d'anys o tres, que va escriure el poema del dia 21 de març, no quedar-nos només amb aquests poemes del dia de la poesia, que només fem poesia avui, sinó que la poesia inundi tots els racons possibles de la nostra vida. Moltíssimes gràcies, gràcies als organitzadors, gràcies també al Guillem per la seva música, o sigui, quan jo sabia que acabàvem amb Xirinacs, amb l'Olga Xirinacs, però començar amb Bach ha estat fantàstic, realment ha estat allò que dius, són aquelles coses que també no, ja reconeixes, per tant, doncs, realment ha estat un veritable goig i en tot cas us torno a deixar amb ell perquè serà qui ens clourà aquest acte. Moltíssimes gràcies a tots i us esperem l'any que ve. Bueno, seguirem una miqueta més de Bach. Com que és al final, m'han demanat que toqués un parell de peces. Així que farem una dansa molt més mogudeta i una parleta pel final.